Sota la sang. Quin designi veres tu, rastre de neu, de gorja, ombra fèrtil, alenes, ventalls rere un sospir, i desvetlles la seda sota la sang eixuta, vers la mort, l'abraçada, per la boca de seta. Una lenta munió desdiu aquests paratges, terra d'esclaus indignes, mare de tot desig, sota els porxos ofec, on es crispa la ira, on resta amarga sempre la saliva d'amor. No podré repetir-ho. Damunt la terra molla, la fosca ara comanda, enderroca els anyells, hostes del cos, els cossos, esprement interroguen, sense paraules ara, sense arbre ni lament.